a mi m'agrada molt quan el vermut s'allarga molt, no? I ja no penses en el dinar, no? I aleshores vas demanant coses i rossos, i anchoves, i olives, i patates, i croquetes. A mi aquesta cosa que s'allargui m'agrada molt. Estem aquí entre amics avui i m'agradaria que ens diguessis una recepta que a tu t'agradi. La tonyina amb tacos, amb coriandre fresc, gengibre, amb soja i oli. I després la serveixo amb couscous. Vale. I una música associada a la tonyina amb couscous? Crip, de Radiohead.